Arrossaires del Delta de l'Ebre ha incorporat a Joan Castellví com a nou director general. Castellví havia estat directiu en altres cooperatives de l'àmbit agroalimentari i ha estat membre de les juntes directives de l'Associació Vinícola Catalana i del Consell Regulador de la DO Tarragona. Castellví s'ha marcat com a objectiu a Arrossaires del Delta de l'Ebre fer créixer l'organització i convertir-la en un referent al territori. El repte de futur que tenim com a Arrossaires és acabar de construir una proposta de valor i que així sigui percebuda pel nostre soci, per l'arrossaire. Alhora que està oberts a la participació de nous arrossaires que s'hi vulguin integrar. Nosaltres estem construint una proposta per aportar valor al territori, per aportar valor al soci i, per tant, per donar-li un servei integral que el faci sentir orgullós de pertànyer a la nostra cooperativa, Arrossaires. Arrossaires del Delta, amb seu a Deltebre, actualment està formada per 950 socis productors que conreen un total de 5.500 hectàrees a la zona del Delta de l'Ebre, principalment al marge esquerre. La cooperativa controla el 89% de l'empresa arrossera Nomen Foods, que comercialitza marques com Nomen, Bayo o Segadors del Delta.